Benvingudes, famílies, al taller Activem l'estalvi energètic a casa. Anem a parlar de l'energia. Nosaltres ens movem, les màquines funcionen, plou, fa calor, tot el que passa al nostre voltant té a veure amb l'energia. Al llarg dels anys hem millorat les nostres condicions de vida gràcies a aquests descobriments energètics que hem anat fent. Vam descobrir el foc, que ens podíem aprofitar de la força d'animals més grans per fer les feines feixugues, l'aprofitament del vent. I vam fer un gran canvi evolutiu amb el descobriment dels combustibles fòssils. Haureu sentit a parlar que l'energia que prové d'aquesta font, els combustibles fòssils, contamina i produeix emissions de CO2. La solució és un pas cap a un model energètic basat en energies renovables, no contaminants, energies netes. Però des de casa també podem nosaltres col·laborar en millorar l'estat de la Terra. I què podem fer? Una de les coses importants és millorar els nostres usos energètics a la llar. Què passarà si els millorem? Reduirem la contaminació i estalviarem diners. I la gran pregunta és, però com ho fem? Doncs bé, la Terra us proposa un repte, que activeu la màquina de l'estalvi a casa. Som-hi! Al llarg de la sessió, la Terra ha preparat 5 reptes per a cada família. Per tant, agafeu paper i boli per anar notant els resultats i comencem. Repte número 1. Tècniques per mantenir l'energia a la llar. Escalfar o refrigerar un habitatge té un cost energètic. Vale? Necessitem energia per obtenir un resultat. Pot ser més eficient o menys eficient el resultat depenent de com d'aïllada tinguem la casa. Val? Què vol dir tenir-la aïllada? Que no hi hagin pèrdues de calor o de refrigeració a l'estiu. Si un habitatge té pèrdues, haurem de fer un sobreesforç a l'hivern per escalfar-la i a l'estiu per tenir sensació de fredor quan a fora fa molta calor, no? Aleshores, quines tècniques podem aplicar per intentar fer que casa nostra tingui el mínim de pèrdues? Podem posar rivets a les portes i a les finestres, que els tenim aquí representats a l'esquerra, que són uns sistemes de fixació, s'enganxen en el marc de les finestres i s'enganxarien en el terra de les portes per evitar que hi hagin corrents d'aire. Per altra banda, també es poden instal·lar termocovers a les finestres, que els tenim representats a mà dreta, que són uns films transparents que s'enganxen en el marc, on hi ha el vidre, i imiten l'efecte d'un doble vidre. Què és un doble vidre? És un sistema que evita que l'escalfor es pugui escapar per les finestres, vale? Ajuda a que la finestra retingui aquesta calor i a més evita també que es produeixin condensacions d'aire a les finestres. Vale? Bé, no només és important a casa que intentem mantenir aquesta energia a dins, sinó que també haureu sentit a parlar de la importància de reduir la quantitat d'aigua que gastem. Val? Aleshores, per optimitzar l'aigua de les aixetes, es poden instal·lar els perlitzadors, que els tenim representats aquí dalt a mà dreta, que és un sistema de filtre que s'enrosca a l'aixeta i el que fa és reduir la quantitat d'aigua que surt. Val? Si cada minut d'una aixeta oberta gastem entre 12 i 14 litres d'aigua, incorporant els perlitzadors es reduiria a 8-9 litres. També existeixen els reductors de cabal, que aquests s'enganxarien en el telèfon de la dutxa i també ens ajudarien doncs, a reduir la quantitat de litres. Resultat del repte 1. Si tenim la casa estanca, és a dir, evitem que hi hagin pèrdues de calor, posant els burlets, rivets i els termocovers per no deixar escapar l'escalfor i la fred, podem estalviar a l'any fins a 97 euros, que es tradueix en reduir a nivell de contaminació 136 kg de diòxid de carboni. Si a més posem els perlitzadors a les aixetes, podem estalviar l'any 14 euros i 8.942,5 litres d'aigua.
Anoteu aquests resultats, que amb els altres reptes anirem sumant per fer un càlcul de l'estalvi anual. Vale. Després d'anotar-ho, aquí tenim el primer estalvi activat. Segon repte, la il·luminació. Penseu, quantes bombetes incandescents teniu a casa vostra? I quantes bombetes LED teniu a casa vostra? En aquesta taula tenim comparat quant costa a l'any una bombeta incandescent i quant costa a l'any una bombeta LED. Les bombetes LED són molt més eficients que les bombetes incandescents perquè tenen molta menys potència associada. Si mirem a la taula, una incandescent en té 60 en aquest exemple i una LED en té 7. I per tant, consumeixen molt menys a l'any. La incandescent ens consumirà 175 kWh a l'any, mentre que la LED ens en consumirà 20. Però, tot i tenir menys potència i, per tant, menys consum, ens dona un mateix resultat i per això és molt més eficient que una incandescent. Aleshores, en aquesta taula hem fet un càlcul imaginant que tenim les bombetes enceses 8 hores al dia, tenint en compte que si fem un bon aprofitament de la llum natural i que no sempre estem a casa, no estarà les 24 hores encesa, ens surt el resultat de que a l'any per una incandescent paguem 28 euros i per una LED en paguem 4. Val? Si, a més del canvi de bombetes en termes d'il·luminació millorem els nostres hàbits, podem estalviar molt. Com podem millorar els hàbits? Doncs bé, us llenço tres preguntes perquè reflexioneu i vegeu per on anem. Quantes hores teniu la llum encesa al dia? Enceneu la llum quan hi ha il·luminació natural a casa? Apagueu el llum quan sortiu d'una habitació? Doncs bé, anem a veure el resultat del segon repte. Si canvio una bombeta incandescent per una bombeta LED i, a més, apago quan no la faig servir, estalviaré cada any 24 euros, que alhora es tradueix en reduir a nivell de contaminació 34 kg d'emissions de diòxid de carboni. Aquest càlcul és per una sola bombeta. Val? Per tant, aneu pensant, si ho féssim per totes les bombetes, la quantitat de diners que podríem estalviar. Anoteu el resultat del repte 2. Val, doncs ja tenim el segon estalvi activat. Anem a veure el tercer. Revisem els electrodomèstics. A casa tenim molts electrodomèstics, però els més grans són la nevera, la rentadora i la secadora. Com fem servir la nevera? Pensem que la nevera està encesa tot el dia. Per tant, és molt important que fem esforços en millorar els seus usos per estalviar. Endevineu. Fixeu-vos en les imatges i penseu un momentet en quines de les representacions són correctes i quines són les que hem de millorar. Bé, en primer lloc, a mà esquerra tenim una nevera amb dues temperatures diferents, una per al congelador, una per la nevera en si, recomanades. Creieu que són les temperatures òptimes, menys 18 graus al congelador i 5 graus a la nevera? Doncs sí, correcte. Aquestes són les temperatures recomanades per fer un bon ús de la nevera. Aquest plat que tenim aquí representat d'espaguetis, imaginem que és un plat acabat de servir calent i que de cop, per qualsevol cosa, no ens el podem menjar, hem d'esperar una estona. Què fem? El posem a la nevera o el deixem fora de la nevera? Posar-lo a la nevera no si està calent. Posar menjar calent a la nevera redueix molt la seva eficiència. Igual que deixar-la oberta. Hem d'anar molt en cuidado en optimitzar els cops que obrim la nevera, obrir-la quan tinguem clar el que hem d'agafar i no deixar-la oberta molta estona. I la bona acció que tenim és la nevera tancada en aquest cas i revisar la seva etiqueta energètica, val? Que és l'enganxina que ens dona dades de com deficient és aquest aparell i quan ens consumirà al llarg de l'any. I la rentadora. Quants cops a la setmana utilitzeu la rentadora? Renteu sempre en calent? I com esteneu la roba? Doncs bé,
Anem a veure l'eficiència i la rentadora. En aquesta taula tenim diferents programes de rentat, el programa fred, el programa en 30 graus i el programa en 40 graus. I aquí ens diu el que ens consumeix, la rentadora, que va per un cicle, per una rentada, en un programa fred 70, en un programa de 30 210 i en un programa de 40 graus 550. El consum energètic en 10 anys per al programa fred seran 150 kW, pel programa amb 30 graus 440 i per al programa en calent 1155. Per tant, quan em costa al cap de 10 anys a la rentadora, a nivell de factura, el programa fred 27 euros, el programa 30 graus 79 i el programa en calent 208. Això està calculat tenint en compte que es poden posar 4 rentadores setmanals. Per què aquesta diferència? Doncs perquè el que realment consumeix en una rentadora és l'esforç que fa la resistència per escalfar l'aigua en els programes en calent. Per això aquesta diferència tan gran entre un programa en fred i un programa en calent. I un cop la roba surt de la rentadora, l'esteneu o engegueu la secadora? L'eficiència i la secadora. 4 hores de cicle d'una secadora ens consumiran molt més que si posem la secadora de tant en tant quan el temps de fora no és òptim i, com podem veure, si estenem la roba fora, doncs no estarem consumint res. Per tant, si ens fixem en els resultats del repte 3, seguint amb rentadora i secadora que estàvem comentant, si utilitzem el programa fred a la meitat de les rentades, ens estalviarem cada any 9 euros i 11 kg de CO2, i si assequem la roba la majoria de les vegades, el 75% amb el sol, ens estalviarem cada any 106 euros, que alhora són 150 kg de diòxid de carboni. Tornant a la nevera. Si no obrim la nevera més del necessari i l'apartem una mica de la paret, ens podem estalviar cada any 12 euros i reduir 17 kg de diòxid de carboni. Doncs bé, apunteu els nous estalvis del repte 3. Perfecte, i seguim. Repte 4. Bé, tercer estalvi activat. Ara sí, anem a per el repte 4. La dutxa, la cuina, no ens n'oblidem. Analitzem la dutxa. Sabies que per escalfar l'aigua gastem energia? I quant tardes en dutxar-te? En aquesta taula tenim representats nombre de dutxes anuals, posem que ens dutxem cada dia de l'any, 365, que tardem a dutxar-nos 20 minutets cada dia. Això vol dir que estarem consumint a l'any 58.400 litres d'aigua. L'energia que estarem gastant per escalfar aquesta aigua són 1.557 kW d'energia i això ens costarà l'any d'uns 156 euros. Anem a veure com estalviarem si reduïm el temps de dutxes i fem dutxes ràpides. Tornem a representar que ens dutxem cada dia de l'any, però en comptes de 20 minuts, 5 minuts. En comptes de gastar 58.400 litres d'aigua, n'estarem gastant 14.600. En comptes de consumir 1.557 kW d'energia, n'estarem consumint 389. I, per tant, en comptes de gastar 156 euros, n'estarem gastant 39. I la pica, o quan ens rentem les dents? Sí, sí, tot compta. Però el més important és regular el termo, de gas o elèctric. Com us comentava, escalfar l'aigua té un cost, i els termos són els aparells que tenim a casa que ens ajuden a escalfar aquesta aigua. Poden ser de gas o elèctrics, és igual. La qüestió és que nosaltres podem regular la temperatura del termo, de tal manera que si volem, per exemple, dutxar-nos a 38 graus, 38-39, és suficient que posem el nostre termo a 41, 42, 43, més o menys, tenint en compte que com que les tuberies són llargues i poden haver-hi pèrdues, hi posarem uns 3-4 graus per sobre. Però no fa falta que tinguem el termo a 50, a 60, perquè aleshores el que nosaltres estarem fent quan ens arribi l'aigua a l'aixeta serà
refredar-la i barrejar aigua calenta amb aigua freda i, per tant, estarem gastant una energia innecessària per tenir el termo temperatures molt altes. I quan cuinem? Doncs bé, tant si tenim cuina de gas o cuina elèctrica, hi ha uns petits trucs que podem fer servir per millorar. En primer lloc, cuinar amb l'olla tapada. Cuinar amb l'olla tapada evita que tinguem pèrdues de calor i, per tant, cuinarem més de pressa. I encara podem cuinar més de pressa si introduïm l'olla a pressió. L'olla a pressió és un sistema hermètic que aconsegueix la cocció en molt menys temps i, per tant, estaríem estalviant novament electricitat o gas. Tens forn a casa? El forn utilitza molta energia. És un aparell que consumeix molt perquè necessita molta potència, perquè en poc temps assoleix temperatures molt elevades. Per tant, la recomanació és que avaluem bé què necessitem cuinar amb el forn abans de tirar-ho endavant. Val? Un altre truc important per al forn és utilitzar la calor residual per acabar amb les coccions. Quan queden 5-10 minuts, podem apagar-los sense obrir la porta per evitar les pèrdues de calor i deixar que la cocció finalitzi ja amb el forn apagat, amb la calor que hi havia acumulada. Anem a veure, doncs, els resultats d'aquest quart repte. Si la dutxa és ràpida, estalviarem cada any 117 euros, estalviarem 281 kg de diòxid de carboni i estalviarem 43.000 litres d'aigua. Si regulem el termo i el posem a la temperatura adequada, estalviarem 35 euros a l'any i 58 kg de diòxid de carboni. I si som eficients a la cuina i limitem l'ús del forn per les coses essencials, podem estalviar 6,5 euros i 11 kg de diòxid de carboni. Doncs bé, apunteu. Perfecte, quart estalvi activat. Anem a veure el cinquè i últim repte, els usos fantasmes. Coneixeu què són els usos fantasmes? Les stand-by. Són totes les llumetes que tenim a casa dels aparells que estan encesos però sense funcionar, és a dir, en repòs. I per això se li diuen els usos fantasma, perquè nosaltres creiem que no ens estan consumint, però realment sí que ho estan fent. Quina és la solució per controlar aquests consums fantasmes? Doncs endollar els aparells de casa amb les regletes d'encès i apagat, que és aquest dibuix que tenim aquí al mig, val? De tal manera que en el moment en què nosaltres pitxem l'interruptor no arribarà corrent i ja no ens podran estar consumint. Alhora és molt important que desendollem els aparells que funcionen amb bateria quan ja estiguin carregats per evitar també doncs, estar consumint de manera innecessària, val? Els telèfons, els ordinadors, etc. Doncs bé, aquí tenim un supòsit de 12 aparells que estan en repòs però ens segueixen consumint. Suposem que ens estaran consumint 158 kW a l'any i que, per tant, són 27 euros a l'any que podem estalviar millorant els nostres usos energètics, val? Anant amb més cuidat. I la televisió? Com podem millorar el consum en la televisió? Doncs bé, a la pantalla es pot configurar el mode eco, val? Que fa que l'aparell consumeixi menys potència i, per tant, també ens estalviï una miqueta més. A part de millorar l'hàbit de si la tenim només perquè ens faci companyia, doncs podríem valorar apagar-la. Anem a veure els resultats del repte 5. Si apaguem les llumetes stand-by i desendollem els aparells quan estan carregats, podem estalviar l'any 27 euros i reduiríem la contaminació en 38 kg de CO2. Si apaguem la tele quan no la mirem i la posem en mode eco, estalviarem cada any 13 euros i 19 kg de diòxid de carboni. Vinga, apunteu els últims resultats. Doncs bé, cinquè estalvi activat i ara anem a fer un repàs dels cinc reptes que ens ha proposat la Terra. Si apliquem els seus consells a casa, podem estalviar... Bé, ara es tracta de que sumeu
tots els diners que hem pogut estalviar, tots els quilograms de diòxid de carboni que hem pogut estalviar i els litres d'aigua. Aquí ho he agrupat en una taula resum per si ens n'hem deixat algun. Estalviem diners. Recordem que si aïllem bé la casa podem estalviar 97 euros, si posem perlitzadors a les aixetes podem estalviar 14 euros, en il·luminació 24, en nevera 12, rentadora i assecat al sol 9 euros i 106, en la dutxa 117 euros, en l'aigua calenta 35, en la cuina 6,5, els usos fantasmes i desendollar parells 27 i amb la tele 13. Per al CO2 tenim 136 amb un bon aïllament, quilograms, amb la il·luminació 34, amb la nevera 17, rentadora i secat al sol 11 i 150, amb la dutxa 281, amb l'aigua calenta 58, amb la cuina 11, stand-by i desendollar 38 i amb la tele 19. I finalment, millorant l'optimització de l'aigua, estalviarem 8.942,5 litres d'aigua i 43.000. Per tant, després de fer totes les sumes, trobem que gràcies a les mesures de la Terra podem arribar a estalviar l'any 460,5 euros, 755 quilograms de diòxid de carboni i 51.942,5 litres d'aigua. Doncs bé, moltes gràcies per ajudar la Terra, famílies.